Benvinguts de nou a Telenotícies per Internet de Sant Feliu Online. Avui encetem l'informatiu felicitant la Casa d'Oficis, ja que el seu blog ha aconseguit el tercer lloc al segon premi Edublogs 2008. Tot l'equip de Telenotícies us fem arribar l'enhorabona i us animem perquè seguiu actualitzant cada dia el vostre blog. El blog de la Casa d'Oficis ha obtingut el tercer lloc a la segona edició del Premi Edublogs 2008, organitzat per l'Associació Espiral, Educació i Tecnologia, i que pretén valorar la importància i repercussió dels blogs en l'àmbit de l'educació. El blog de la Casa d'Oficis ha guanyat el premi en la categoria de blogs de centres. Un edublog és un blog educatiu, una habitàcula d'una comunitat d'aprenentatge, un espai d'intercanvi i de treball amb els alumnes de la Casa d'Oficis. Constitueix una eina de diàleg i d'ús pedagògic entre l'equip docent i els 18 joves d'entre 16 i 24 anys que durant un any segueixen un procés formatiu en les ocupacions de tècnic en sistemes microinformàtics i de dinamitzador digital, les dues especialitats que ofereix el projecte. Estem molt orgullosos d'aquest blog perquè ha sigut un reconeixement de tota la feina que han fet durant tot l'any. I juntament amb els dinamitzadors i els microinformàtics doncs han estat explicant totes les activitats que han fet, les sortides pedagògiques que han anat realitzant durant l'any, i per nosaltres ha sigut donar-nos a conèixer a tot Sant Feliu de la feina que hem estat realitzant durant tot aquest any. Heu sentit parlar de Giphy.net? Giphy amb G de gat, eh? És la xarxa sense fils, oberta i lliure, on podeu compartir continguts i fins i tot connexió a internet. Nascuda a la comarca d'Osona l'any 2004, és fruit de la iniciativa ciutadana i aquest any ha arribat a Sant Feliu. Actualment és la xarxa sense fils més gran del món i qualsevol persona en pot formar part. Si us interessa, cal que us compreu un router amb una antena especial i que escolteu bé el que ara us expliquem. Arriben bones notícies pels interessats en la xarxa Wifi.net, ja que el supernode del campanar de la Catedral de Sant Feliu torna a funcionar. Wifi.net és la xarxa lliure sense fils, oberta i lliure, on podeu compartir continguts i també connexió a internet. Nascuda a la comarca d'Osona l'any 2004, és fruit de la iniciativa ciutadana i actualment és la xarxa sense fils més gran del món. A més, qualsevol persona en pot formar part. Si sou de Sant Feliu i us interessa, podeu escriure un correu electrònic a l'adreça wifisantfeliu@gmail.com. Us apuntareu a la xarxa Wifi.net? De moment, a Sant Feliu hi ha un únic supernode, situat al campanar de la catedral, però a poc la xarxa pot anar creixent. Manteniu-vos informats d'aquest i d'altres temes al nostre blog, www.santfeliu.cat/blog. Hola, hola. Hola a tots. Si sou fidels a Telenotícies de Sant Feliu Online, ja sabreu que els últims mesos hem estat molt enfeinats amb el rodatge d'un documental sobre les noves tecnologies a Sant Feliu. Sí? Ja sabeu de què us parlem? Doncs ja ha arribat a les pantalles. La primera projecció s'ha fet a la residència de discapacitats de Can Llobera, ja que alguns residents en són protagonistes, com la Paquita Ros o el Juan Carlos Calderón. Ben aviat arribarà a altres espais de la ciutat. Esperem que us agradi tant com a nosaltres. Després de mesos de producció, rodatge i muntatge, per fi arriba a les pantalles Connectats, el documental sobre l'alfabetització, la fractura digital i les noves tecnologies a Sant Feliu. Els primers que han tingut l'oportunitat de veure'l són els residents del Centre de Discapacitats Llar Amistat de Can Llobera, alguns dels quals són flamants protagonistes del documental, com és el cas de la Paquita Ros o el Juan Carlos Calderón, dos residents molt innovadors que es van apropar a les noves tecnologies mitjançant els recursos del Telecentre Municipal del Palau Falguera. A ver, el reportaje me ha parecido bien. Yo lo que pretendía ha dado resultado, ¿no? Que la gente a través de internet
sepa que hay otra gente que no puede leer y escribir. Y gracias a Internet, pues pueden utilizar los ordenadores para escribir. Particularmente yo, que he escrito un libro a través de Internet. Més endavant, el documental es podrà veure en altres espais de Sant Feliu, per tal que tots els ciutadans puguin conèixer l'experiència personal d'alguns santfeliuencs en el món d'Internet i la informàtica i gaudeixin de la interessant reflexió col·lectiva sobre la lluita contra la fractura digital i el fet que la societat es divideixi entre aquells que tenen accés a les noves tecnologies i els que no en tenen. També us vam parlar en un informatiu anterior sobre els joves que formen part de la primera promoció de la Casa d'Oficis Sant Feliu Ciutat Digital. 18 nois i noies que s'han format durant 6 mesos per ser tècnics auxiliars de microinformàtica o dinamitzadors digitals. Aquest juliol els ha arribat el moment de sortir al carrer i posar a prova les seves habilitats i els seus coneixements, ja que donaran suport a diferents departaments de l'Ajuntament i algunes entitats. Hola, jo soy Javi, soy un alumno de la Casa d'Oficis de Sant Feliu de Llobregat. Y la semana que viene vamos a empezar las prácticas, las cuales vamos a poder realizar porque anteriormente, en los 6 meses previos, nos han estado formando para que nos podamos dedicar profesionalmente al ámbito de la dinamización digital. En mi caso, las prácticas las realizaré en Camp Maginàs, lo cual haré un curso de búsqueda de empleo dirigido a personas que se encuentren en situación de desempleo. Aparte de esto, también daré soporte a los cursos que se organizan en el telecentro, ayudando al Alfonso, en los cuales ya he colaborado, como he dicho, en los 6 meses previos. También ayudaré a dar cursos a entidades como Asprodis y Can Llobera, las cuales van dirigidas a personas con discapacidades. Pues yo soy Alba, soy compañera de Javi y de todos ellos de la Casa de Oficis, y a mí me han puesto para hacer las prácticas en el Casal de Llobas, aquí en San Feliu de la Carretera, que hay una sala de ordenadores y estaré allí de dinamizadora, pues realizando cursos para los jóvenes. I bé, ja hem arribat al final d'aquest Telenotícies. Esperem trobar-vos de nou en el pròxim. Estareu darrere la pantalla? Segur que sí. Mentrestant, no oblideu de consultar el blog www.santfeliu.cat/blog, el blog de Sant Feliu Online. Adeu! Fuig d'aquí, corta la ment, de dia vivim tan sols, enlluernats.